Estrelles plenes d'alegria nadalenca i esperança. Un any més, la delegació de Missions ha organitzat la campanya d'infància missionera sota el nom Sembradors d'Estrelles. L'Escola Santa Teresa de Jesús de Barcelona és una de les entitats que des de fa anys se suma a aquesta iniciativa que recorda a tothom la Bona Nova, el naixement de Jesús. És una iniciativa molt maca perquè als nens els dones l'oportunitat de reviure més el Nadal, donar l'alegria als pares i la sorpresa que es porten quan els pares els diuen no llevo dinero o no porto diners i els nens diuen no, és que només volem felicitar-vos el Nadal, no? Durant les vigílies de Nadal, els nens enganxen una estela als pares desitjant-los unes bones festes. No es demanen diners, només un somriure i una abraçada. Aquesta campanya és una bona oportunitat per transmetre als més petits uns valors que els serveixin pel futur. Reconèixer que encara que siguin aquestes dades, aprenen que Nadal pot ser tot l'any, que Jesús pot néixer sempre en el nostre cor. Que els nens se sentin missioners i cridats a ser-ho. Que ells mateixos transmetin l'alegria del Nadal en nom dels missioners repartits pel món difonent la bona nova. És que el mateix nen sigui portador d'aquesta bona notícia, que ha nascut Jesús, el fill de Déu, ha nascut en aquests dies, i llavors això és bona notícia per tothom, tant per la gent de les missions com pels d'aquí. La campanya Sembradors d'Estrelles segueix un any més anunciant el Nadal i inundant els carrers de felicitat i amor a Jesús.